ells ja sabien que tota la tropa aquesta, que era la Quinta del Biberó, tot això, es preparaven per fer l'ofensiva de l'Ebro. Ells ja ho sabien. Va vendre l'aviació d'ells i va fer una multa al mar. Han passat 80 anys de la batalla de l'Ebre. Quants anys tenies quan et van cridar files? 17 anys. Se deia la Quinta del Biberó perquè eren els més joves. Després de l'altre ja no van demanar ningú més, perquè ja es va perdre la guerra. Sempre he sigut pescador, jo. Me van demanar per anar a la guerra. I jo vaig dir, nit, vaig anar a la guerra. Un fusell, no sabia el que era, eh? I a mi em va tocar anar a un poble que es diu Garcia, que cau a la banda del riu, a la banda nostra. I llavors en camions se van portar cap a Mequinensa, per allà, que havíem de fer l'ofensiva de l'Ebro. I quan vam arribar allí amb camions, va vindre un bombardeig i va fer una mortaldat. I durant la nit van passar l'Ebro. I quan va ser de dia, se van dir aquí, per apatar-se, muchachos, ara. I llavors allí va començar l'artilleria. Una artilleria que es deia la Loca, perquè disparava bum, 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 cap d'un de l'altre, cap d'un de l'altre. I li dic, Cerdanya, m'andava a l'espalda. Diu, a veure, me va arromangar. Diu, tienes un agujero en l'espalda, un tros de metralla que havia entrat a l'esquena. I em van evacuar. I van portar a la Bona Nova, a Barcelona. No em van dir si l'havien tret de metralla o no em van dir res. Me van dir l'altre camí cap al front. Diu, oh, però com hi donarà el front? I diu, ja posa't a la carretera i faràs el teu stop, que sempre van camions que hi van. Sí, sí, m'he posat a la carretera fent el teu stop. O sigui, vas tornar a la guerra fent el teu stop. I bé, fent el stop. Jo era camillero de companyia. Jo sempre estava a la primera línia. Diem ferits que es deien, no m'abandoneu, no m'abandoneu, no m'abandoneu. A què t'han d'abandonar? Jo el primer mort que vaig veure jo va ser portant-lo en la camilla. Perquè portant-lo en la camilla amb notes. Perquè ells sempre gemeguen. No diu res. No, i tenies de caminar almenys 2 o 3 quilòmetres o 4 per portar el post del batalló, eh? No diu res. I el meu company, que es deia Carlos, Carlos no diu res, eh? Fèrem un part de caminar, eh? Deixàvem la camilla. És mort. Un infern va ser. Jo anava a 42 divisió. No va quedar ningú. Una mortaldat vam fer. Però mils i mils, eh? I jo quan ja vam fer la retirada, ja anàvem tots a la desbandada. No vaig trobar ningú que coneixés ja. Si hagués tingut 30 anys, vaig dir, jo no hi vaig al front. Jo me'n vaig cap a casa, perquè ho veia, que no estava... Estava perdut, això. I ells també ho veien, eh? I ells també ho veien, però coses de política. Perquè la guerra, ja ho dic jo, que no em vingui, eh? Que els que guanyen també perden. Els que guanyen perden, eh? TV3 comença Preguntes Freqüents amb Laura Rossell.